L'Ajuntament de Barcelona i la Generalitat reprenen el trasllat de les antigues presons de Bat Ras i Trinitat Vella cap a la zona franca. Es donen 6 anys de marge per construir les noves instal·lacions. El trasllat de les presons que encara queden a Barcelona s'allargarà encara 6 anys més. Primer es traslladaria aquest, al centre penitenciari de la Trinitat, i un any més tard, el 2026, es traslladaria al centre penitenciari de Bat Ras. Generalitat i Ajuntament han explicat que el procés s'ha retardat perquè primer s'han hagut de descontaminar els solars on es faran les noves presons a la zona franca. Bat Ras és l'última presó de règim tancat que queda a la ciutat de Barcelona. És també la més antiga de Catalunya i es considera un centre penitenciari obsolet. En els seus 106 anys d'història ha estat centre de menors i després presó de dones, l'única que té un mòdul específic per a mares. El trasllat de la Trinitat és una reivindicació històrica dels veïns. Ha funcionat durant 58 anys, primer com a presó de dones, de joves, i els últims anys com a centre de règim obert. Els terrenys que ha ocupat es volen destinar a habitatge social. El 2013 es van enderrocar una part de les construccions annexes al centre, però des d'aleshores el trasllat no ha avançat. La Model va ser la primera de les presons que va tancar a Barcelona el 2017. S'ha conservat com a memorial històric i en les antigues galeries es projecten pisos i equipaments educatius i socials.